Josep Carner, considerat un dels millors representants noucentismes moderns a Catalunya. Josep va néixer a Barcelona el 9 de febrer de 1884 i va morir a Brussel·les el 4 de juny de 1970 per mort natural. Josep va tenir diferents feines i hobbies. Entre ells van destacar la poesia, el periodisme, l'autor de teatre i la traducció catalana. Va ser considerat el príncep dels poetes catalans. Carner i la seva vida està directament lligada al noucentisme i als seus pensaments. Va començar a ser popular ja que va ser considerat el primer poeta català. En la seva poesia, la tradició clàssica i futurista li va aconseguir treure tot el seu potencial i la seva perfecció gramatical. Carner va començar els seus estudis per la carrera de llicenciatura de Drets i Filosofia a l'Universitat Pública a Barcelona. Ara, les seves obres més destacables. En primer lloc, Els fruits saborosos, el 1906. Aguas y ventalls, el 1914. El cor quiet, 1925. I Naví, 1941, que va ser un poema del que parlarem més endavant. A continuació, els seus premis. Premi Criticador de Literatura i Assaig, que va ser obtingut dues vegades, un el 1977 i l'altre el 1974. El Premi Lletra d'Or, el 1958. El Premi Fastenrath, el 1913. I Mestre en Gaisabé, el 1910. Durant la Guerra Civil Espanyola, va ser un dels primers escriptors i pensadors fidels a la causa republicana. Durant aquest període, va escriure un llibre anomenat Naví, mencionat anteriorment, una de les seves obres més representants, que no va poder ser publicada en català fins als 1941, a Buenos Aires. A causa d'això, va ser exiliat de Catalunya i no va tornar a residir-hi mai més. A més, durant el franquisme, algunes de les seves obres van ser criticades i fins i tot eliminades, però ell va esforçar-se per tornar a publicar-les. Les seves obres de poesia i prosa tenen un estil inconfusible, que barregen l'estil clàssic europeu i el romanticisme propi català. Sempre intentava donar un toc d'humor i serenitat. Ho feia bé. Carner va formar part del moviment de l'avantguarda dels primers anys del segle XX, conegut com el noucentisme, mencionat per el meu company anteriorment. La seva obra es va caracteritzar per l'absència del drama i la tragèdia, i sobretot per les paraules col·loquials i algunes paraules antigues pròpies del dialecte català.